cert. Trobar una alternativa a l'atur ha motivat més d'un a cercar una ocupació ancestral. A Marratxí, l'opció és el fang. A l'única escola permanent de Mallorca hi ha llistes d'espera per aprendre o perfeccionar l'ofici. Mai se n'havia donat el cas en gairebé 20 anys. No debades, aquesta és la terra del fang, encara que els alumnes d'aquesta escola venen d'arreu de Mallorca. Clar que embrutar-se les mans i transformar la matèria en formes decoratives i utensilis pràctics també és un art, o un simple hobby per a molts dels alumnes. Avui també és una alternativa a l'atur. Això, a Marratxí, satisfà. Enguany estem xerrant de 35 alumnes. Així i tot, tenim llista d'espera, perquè l'escola és la que és, les infraestructures són les que són, i els professors tampoc no són els que són i no podem arribar a més. Tenim llista d'espera de 5 o 6 alumnes que intentarem, a menys que quedi solucionat al llarg del curs. Dona forma amb terra i aigua, fins i tot resulta terapèutic. El que motiva més la professora és donar vida a un patrimoni etnològic. El que fèrem des del primer moment vol mantenir l'interès cap a la ceràmica tradicional que forma part del patrimoni del nostre municipi. Els cursos que s'imparteixen a l'Escola de Fang de Marratxí són per tothom. Des de professionals que volen perfeccionar tècniques concretes a gent que senzillament passa una bona estona.